Sincerament, la classe política, jo crec que personalment, i em fa l'efecte que la majoria estem absolutament decebuts. Potser la imatge ha millorat una mica en els últims anys, però els polítics en general per mi no son personas de fiar. Colocan a sus amiguetes, a sus familiares en los puestos estos donde pueden después manejarlo y mangonearlo todo a su gusto. ¿Sabes lo que pasa? Que hablas con la gente y te dice, estos son iguales que todos, estos nada más que vienen, ¿sabes? La retajila esa. No confían en los políticos y se cree que todo el mundo es lo mismo y no es lo mismo. No m'agrada la política. Penso que potser estaríem molt millor si no hi hagués polítics, la veritat. No, jo no penso que tots ho siguin, però sí que crec que n'hi ha molts i que es té que fer una mica de neteja. Los políticos no me inspiran absolutamente ninguna confianza, me da la sensación a veces de que está todo amañado. Viuen de la política, no són polítics, viuen de la política. Van, ocupen un lloc, un escó, i que no els vagin traient. Clar, veiem, és el dolent, però hi ha molta gent que treballa. Evidentment, hi ha molts impresentables, hi ha partits polítics que tenen més tendència a ser corruptes, altres menys, però en general jo crec que el nivell que tenim jo crec que està bé. Estan massa temps amb el càrrec i això no és democràtic, no és democràtic, perquè això comporta una deformació de la realitat.